Aupa, soc l'Eukene de Minority Languaging i avui us porto la meva experiència amb el català. Soc del País Basc i he après català com a segona llengua d'adulta. Vaig estudiar Filologia Basca a la Universitat del País Basc, on vaig descobrir la meva passió, la lingüística i les llengües minoritzades. Durant la carrera em vaig adonar que hi ha moltes llengües minoritzades a prop i que mai havia tingut l'oportunitat d'estudiar-les, com no passa amb l'anglès o el francès. Ja que quan anava a llocs com Catalunya, Galícia, Astúries, etc., sempre utilitzava el castellà, algo que pot ser una mica frustrant pels parlants que vulguin conservar la seva llengua, com és normal. A més, quantes vegades havia escoltat l'argument de «Ai, per què estudiar euskera si no serveix a res?» Doncs, per coherència, jo també havia d'estudiar aquestes llengües que no serveixen a res. Durant l'estiu de segon de carrera vaig decidir anar a Barcelona a fer un curset intensiu de 2 setmanes a l'UB i allà va començar la meva aventura. Després vaig continuar estudiant-lo pel meu compte i, òbviament, no he acabat mai d'aprendre el bé, ja que no he viscut mai als Països Catalans. Així que quan hi vaig intento practicar tot el que pugui, encara que em fa vergonya, com ara. A molts dels llocs es canvien al castellà quan escolten el meu accent de fora, castellanitzat potser, segurament. I els diré que vull practicar català o com es diu tal en català, que no ho sé. Però per sort, en altres llocs es manté en català, tot i que la comunicació no sigui tan fluida i jo ho agraeixo molt. Doncs si ets nadiu o si et sents com en català, no tinguis por de fer-nos en català, de parlar-nos en català, encara que tinguem un accent de fora o diferent, perquè sense els nadius nosaltres no podem fer gran cosa, així que ja ho saps. Una abraçada molt forta i que vagi bé, on de vigui.